Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto Magna Roma, un joc de taula de dur a 4 jugadors, l'autor és en Matteo De Nardis i l'editorial mare és Archona Games. I l'editorial que ens l'ha portat al castellà és Bumblebee Interactive. Abans de començar el tutorial, voldria comentar que aquesta còpia ens l'ha cedit l'associació Ocificció. I al mateix temps, Bumblebee Interactive va cedir aquesta còpia a l'associació Ocificció. Voldria agrair als dos grups per cedir-me i deixar-me la còpia per poder fer aquest tutorial. Al mateix temps, aquesta còpia anirà a l'associació d'Ocificció, a la seva jornada lúdica que farem aquest dissabte, on jo participaré activament i explicaré presencialment aquest joc i molts d'altres. I si esteu per la zona, us animo a participar. Dit això, passem amb el tutorial. Heu sigut convocats per l'emperador per conèixer els seus grans plans d'expansió. Vol que fundeu les pròximes grans ciutats romanes i d'aquesta manera glorificar a l'imperi. Planifiqueu amb cura la vostra nova ciutat i connecteu eficaçment els barris dominant els símbols per obtenir valuosos recursos. Gasteu monedes, feu treballar la població en la construcció de grans monuments, reuniu legionaris per conquerir terres llunyanes, produïu articles de luxe de gran valor per ser venuts als mercats més importants i no us oblideu d'aconseguir la bendició dels déus. Primer de tot, estenem el tauler principal al centre de la taula i el posem la cara adequada segons el número de jugadors. Preparem una partida per 3 jugadors. Ara barregem totes les llosetes de ciutat i formem una pila al centre del tauler principal i unes piles boca avall a banda. I ara revelem tantes llosetes com espais hi ha al voltant de la pila central. Acabem de preparar el mercat de llosetes de ciutat. Al costat posem la resta de taulers generals, el del mercat, el militar i el panteó dels déus. Ara barregem les llosetes del monument i formem una baralla i el deixem al costat que toca del tauler central. Revelem 3 llosetes al costat de la pila. Seguidament barregem totes les cartes de províncies i en revelem 3 i les deixem sota el tauler militar. La resta de cartes de província tornen a la caixa. També barregem les fitxes de comerç boca avall i en col·loquem 3 cara amunt als espais corresponents del tauler de comerç. La resta van a la caixa. Després formem una reserva general amb totes les monedes, fitxes de benedicció dels déus i mípels de ciutadà. A cada jugador li entreguem un tauler de jugador i una carta d'ajuda i tots els components del seu color. I trobem la lloseta inicial de la seva ciutat, que la col·loca a sobre i deixant distància del tauler de jugador. A partir d'aquesta lloseta, els jugadors crearan la seva ciutat. Després, 3 cubs del seu color, que els col·loquen al tauler de jugador al principi dels 3 mesuradors. Llavors, un cub el posem al mesurador de punts de victòria del tauler central, al valor 0. 3 cubs que els col·loquem a l'inici de cada mesurador del tauler militar, del mercat i del panteó dels déus. I llavors tenim 3 discs que els deixem al costat del tauler militar. Finalment escollim el jugador inicial i l'últim jugador escull una lloseta al mercat col·locant el seu cilindre. Llavors, en sentit antihorari, els jugadors aniran escollint llosetes posant el seu cilindre del seu color. No poden escollir una ja escollida, i el jugador inicial serà l'últim en escollir la lloseta. I ja podem començar una partida a Magna Roma. Una partida a Magna Roma, els jugadors aniran jugant torns fins que tots els jugadors hagin jugat exactament 24 llosetes en la seva ciutat, formant una ciutat de 5 columnes i 5 files per cada jugador, i no és necessari que la lloseta inicial estigui al centre de la quadrícula. El torn d'un jugador consisteix en 3 fases. La primera fase és obligatòria i consisteix en agafar la lloseta de ciutat del mercat que hi hagi a sobre el cilindre del seu color i ha de col·locar-la en la seva ciutat. Aquesta nova lloseta ha d'anar ortogonalment adjacent i obligatòriament com a mínim a una altra lloseta prèviament col·locada i ha de respectar els límits de 5x5. Un cop col·locada la lloseta, en aquest moment s'activen tots els efectes i beneficis que poden generar-se. Trobem 2 tipus d'efectes possibles. Tenim les estrelles. Aquestes estrelles van relacionades amb el color de la lloseta col·locada. A banda de les llosetes inicials, trobem 3 tipus de llosetes de ciutat. Les de color taronja, que són llosetes administratives, les de color lila, que són les culturals, i les de color marró, que són les residencials. Cada tipus té un mesurador relacionat en el tauler personal de cada jugador. Al col·locar una lloseta que contingui 1 o 2 estrelles, els jugadors avancen tants espais en el mesurador del mateix color de la lloseta. Sempre que els jugadors arribin o sobrepassin un espai de bonificació dels mesuradors, els jugadors obtenen immediatament aquesta bonificació. Hi ha bonificacions vinculades entre els mesuradors. Per aconseguir-les, els jugadors han d'arribar sobrepassant tots 2 mesuradors. Un altre efecte són els semipolígons, que trobem en els costats de les llosetes de ciutat. Trobem diverses formes que poden arribar a formar polígons complets on aquests s'ajunten amb altres llosetes adjacents. Sempre que un jugador, al col·locar una lloseta de la seva ciutat, aconsegueix generar un polígon complet a partir de 2 semipolígons, el jugador obté els beneficis de la forma del polígon creada.
I si la forma de dos semipolígons està generada a partir de dues llosetes que són del mateix color, el jugador obté un benefici superior. Per tant, els polígons complets que poden sorgir són els següents. El polígon del luxe. El jugador obté un luxe. O sigui, avança el seu marcador del mesurador marcat un espai. El benefici superior serien 2 luxes. Polígon del prestigi. El jugador obté un punt de victòria. O 3 en el cas del benefici superior. Cercle de monedes. El jugador obté una moneda de la reserva general o 2 en el benefici superior. Polígon dels ciutadans. El jugador obté un ciutadà de la reserva general o 2 si el benefici superior. Polígon militar. El jugador obté un legionari, o sigui, avança un espai al mesurador militar. Obté 2 legionaris en el cas del benefici superior. I finalment tenim el polígon del favor dels déus. Els jugadors avancen un espai al mesurador del panteó, o 2 espais en el cas del benefici superior. Abans de seguir voldria aclarir que, com heu pogut veure, hi ha la figura del cercle. El cercle no és un polígon, però, per fer l'explicació, vaig trobar adequat classificar-ho tot com polígons i semipolígons. Però remarco, el cercle no té costats, per tant, no és un polígon. Seguint amb el tutorial, com hem vist, els jugadors podran anar avançant als mesuradors del mercat, militar i del panteó dels déus. Sempre que els jugadors avancem en els mercats i arriben a espais que hi ha una lloseta d'intercanvi, els jugadors poden realitzar l'acció d'intercanvi immediatament. Els intercanvis són de tota mena i són molt clars en les llosetes. Poden renunciar-ho a fer-los els jugadors, però ja no ho podran fer més en tota la partida. En canvi, el mesurador militar és un indicador del nombre de legionaris que els jugadors tenen. Aquests legionaris podran ser enviats a províncies, com veurem més endavant. El mesurador del panteó dels déus, els jugadors podran aconseguir fitxes als favors dels déus, que després podran utilitzar per beneir llosetes de ciutat. La segona fase del torn consisteix en realitzar una acció opcional. Els jugadors tenen 3 opcions d'accions opcionals. La primera, construir un monument. Els jugadors poden construir un dels 3 monuments disponibles del mercat de monuments. Han de pagar les monedes que indica el monument i han de poder-lo col·locar a la seva ciutat seguint les següents normes. Els monuments han de ser construïts sobre la intersecció de 4 llosetes de ciutat. Les llosetes de ciutats només poden tenir un monument a sobre, o sigui, només poden tenir una cantonada construïda. Les altres 3 han de quedar lliures. I llavors la lloseta inicial no pot fer-se servir per construir monuments. Hi ha una lloseta monument que és una excepció, el fòrum, que s'ha de construir sobre la lloseta inicial de la ciutat, sense respectar les normes descrites. Com podem veure, els monuments indiquen un valor de ciutadans. Els jugadors poden col·locar ciutadans sobre els monuments sempre que vulguin per puntuar al final de la partida. Els ciutadans es poden posar i treure i recol·locar en qualsevol moment del joc. Enviar legionaris a conquerir províncies. Com a segona acció opcional, els jugadors poden consumir legionaris per col·locar un dels seus discs del seu color un dels espais de sobre les cartes de província. Cada espai s'indica el valor mínim de legionaris a reduir. Llavors el jugador col·loca un dels discs en l'espai i obté immediatament els beneficis de la bandera vermella que hi ha a la carta i en la posició que s'ha col·locat el disc. També al final de la partida obtindran els punts indicats multiplicats per la condició que hi ha a sota, a la carta. S'ha de tenir en compte que els jugadors no poden posar més d'un disc per carta i no poden ocupar espais ja ocupats per altres discs. Beneir una de les llosetes de ciutat amb una fitxa a favor dels déus. Com a tercera acció opcional, els jugadors poden col·locar una de les fitxes que tinguin del favor dels déus sobre una de les llosetes de ciutat per beneir-la. Beneir una lloseta permet reactivar els beneficis dels polígons, com si s'acabés de col·locar de nou la lloseta. Les estrelles, això sí, no reactiven. Tingueu en compte que una lloseta beneïda no pot tornar a ser beneïda. I després ja passem a la tercera fase del torn, que és el final del torn. En aquest moment el jugador ha de moure el seu cilindre al tauler central. El cilindre ha de seguir a la mateixa posició que ha estat a la lloseta de ciutat que el jugador ha col·locat en la primera fase del torn. Llavors el cilindre ha de moure una lloseta que es trobi a 2 espais de distància com a màxim de la posició del cilindre, sense comptar les llosetes ocupades per altres jugadors. Aquestes salten. Les llosetes que estiguin més lluny d'aquest abast no són elegibles pel jugador. Un cop mogut el cilindre una lloseta nova escollida, el jugador actiu revela una lloseta nova de la pila i la posa a l'espai de la que havia tret abans. Com hem dit, la partida finalitza quan tots els jugadors han col·locat 25 llosetes, comptant la inicial, i han fet una ciutat per 5x5 davant seu. Complementen la seva puntuació amb els següents elements. El mercat. El jugador ha de multiplicar 2 valors. El primer el troba al tauler de jugador. I agafem el valor del mesurador menys avançat dels 3 que hi ha. El segon valor és l'indicador del mesurador del tauler del mercat. El resultat d'aquesta operació es tradueix en punts de victòria. El panteó. Els jugadors observen la posició en el seu mesurador del panteó i allà determinen l'indicador de punts. Llavors multipliquen el nombre de fitxes de favor dels déus que no hagin utilitzat per aquest indicador del panteó. Els resultats són punts de victòria. Després puntuem les cartes de província. Els jugadors puntuen les cartes on hi tenen el seu disc a sobre.
Puntuen els punts de la posició del disc multiplicats per la quantitat de vegades que compleixen la condició que hi ha a la carta de província. Moltes condicions van en relació als símbols d'envelliment, com hem vist, però hi ha d'altres que van en relació als barris. I què són els barris? Els barris són grups d'almenys dues llosetes del mateix color connectades en la ciutat dels jugadors. I seguint amb el tauler militar, els jugadors obtenen punts si n'acaba la partida amb el seu marcador en el últim espai, de legionaris. I finalment puntuem els monuments, que són totalment poblats pels jugadors. Si no hi ha el mínim de ciutadans requerit al monument, aquest no puntua. Molts monuments puntuen en relació als símbols d'envelliment de les llosetes, com hem vist anteriorment, com més símbols, més punts. I el jugador amb més punts guanya la partida. Magna Roma és un joc molt guai, un city building molt senzill de normes pel mateix temps molt profund. Per molts jugadors escollir la següent lloseta pot ser tot un suplici. Per aquest motiu, Magna Roma és magnífic. Doncs fins aquí tot. Moltes gràcies per veure el vídeo i fins la propera.